Un any de vida, 50 concerts, un disc. Els Trambolí Jazz Band vol i pretén intensificar la seva feina i apostar de valent a la seva ciutat, Tarragona. Ara parlarem amb el seu responsable, el seu portaveu, que ens diu exactament això. Un nou grup i un nou CD, 50 concerts. Això és un èxit per Tarragona? Jo crec que sí. És un èxit que porta molts anys, o sigui, aquesta gent porta molts anys tocant. És un nou grup, però que ja ve d'altres grups, és a dir, fa un any, més o menys, que estan tocant, els Trambolí Jazz Band, com aquesta nova formació, però gairebé tots els músics ja pertanyen a d'altres formacions. Per tant, és un èxit que puguin enregistrar aquest CD. Aquesta és l'aposta que fem sempre per la gent de casa, pels creadors locals. Nosaltres posem a la seva disposició doncs, el teatre perquè puguin fer aquesta presentació, també els ajudem doncs, en tota la infraestructura i ells doncs, amb aquest CD espero que tinguin molta, molta sort en el futur, com ja l'han tingut durant tot aquest any. Teatre Metropol, els Trambolí, un any després editen el seu primer disc. Anem a parlar amb el portaveu, la cara visible realment d'aquest grup tarragoní. Raül, hola, què tal? Hola. El gran dia ha arribat. El gran dia ha arribat, després de molt de temps ha arribat. Un any, això és una mena de part. Part musical. Un part musical i gens dolorós, o sigui, amb molta alegria, molta satisfacció i realment molt contents de tot el procés. Hem vist aquests dies que la ciutat està, ha begut aquesta publicitat dels Trambolí amb un smile, que és el nom també del CD. Què és el que pretens el dia d'avui, avui que intentes d'alguna manera que la gent sàpiga realment que vosaltres existiu i que teniu el vostre primer fil, que és aquest CD? Nosaltres el que pretenem és que molta gent que no ens coneix, que ens acabi de conèixer, que la gent es pugui portar aquest record cap a casa, que és el retrat o és el resum d'aquest primer any de vida. I el que esperem és que la gent pugui gaudir de nosaltres també a casa, que no tingui que esperar arribar a un concert. Què farà o quins ingredients ofereixes perquè aquest mateix teatre, el Teatre Metropol, s'ompli de gom a gom per escoltar les vostres cançons? Home, doncs hem fet una gran difusió a nivell de xarxes socials, a nivell de la gent que coneixem, a nivell de peu de carrer, o sigui, hem intentat fer tot el que ha estat el nostre abast perquè la gent se n'enterés d'aquest gran concert que volíem. Però a banda de la publicitat, cal quelcom més, vull dir, sí, tota la trajectòria. Què oferiu? Oferim aquí a Tarragona, o sigui, farem la formació de sextet, que fins ara aquí a Tarragona no l'havíem pogut portar a terme. Després també volíem dir que aquest serà el concert número 50, que això ho sap molt poca gent, o sigui, coincideix que el concert del Metropol i la presentació del disc i el de l'aniversari coincideix que és el número 50 de tots els que portem amb aquest pues, any de vida. Aleshores, el que portarem serà la millor part del nostre repertori, molt més treballat, o sigui, sonarà molt més empaque, o sigui, molt més fusionat tot per tota l'experiència que hem adquirit. I la gent veurà que hem millorat, la gent que es va veure fa un any, aquí al Cafè del Metropol, veurà que el grup ha evolucionat i que estem en un altre punt. Ha evolucionat de quina manera i com? Doncs amb el tipus de repertori, amb els components, que clar, ara som un mes, després també amb el tipus d'espectacle que portem, que està molt més rodat. Clar, els primers concerts sempre vas una mica més cohibit, però a poc vas agafant rodatge i ja vas veient cap on tirar el que vols oferir. A banda, no és normal o és poc usual que un grup petit, un grup novell, actuï al Metropol i que es faci tota aquesta difusió, fins i tot amb la implicació institucional amb què vosaltres heu comptat. A què es deu tot això? Jo suposo que creuen en nosaltres, en el que fem, hem donat molt que parlar, creiem que fem un bon producte i un bon espectacle, i el fet de que les institucions confien en nosaltres vol dir que no és un pou sense fons, sinó que saben amb el que estan col·laborant. D'alguna manera, vosaltres avui toqueu, són 6 persones, és així,
És la primera vegada que esteu en un teatre, 6 persones amb els Stromboli, o no? Sí, en un teatre sí. O sigui, nosaltres, al ser un grup modular, o sigui, segons l'actuació, segons la part econòmica, podem ser 2, 3, 4, 5, 6. En aquest cas, doncs, volíem fer, com que el disc l'hem gravat als 6 músics, doncs, volíem fer aquest tipus d'espectacle més gran. O sigui, molta gent a Tarragona ens ha sentit, però amb aquesta formació no. A part, també hi haurà alguna cançó nova, i tot el que és el repertori del disc, doncs, també estarà molt present durant l'actuació. Una de les crítiques que se sent sobre... és que vosaltres no teniu cançons pròpies. Com respons a aquestes crítiques? Jo més que crítiques ho veig com a observacions. O sigui, pensem que hi ha molta bona música ja feta, i més que cançons pròpies, nosaltres li donem la nostra visió amb aquestes cançons que toquem. O sigui, li canviem l'estil, li posem un ritme, un altre, ajuntem dues cançons... Pensem que li donem una volta a moltes cançons conegudes. Arribar al públic sempre és més fàcil amb cançons que coneixen. No descartem més endavant fer cançons pròpies, però fent-ho com estem fent està funcionant molt bé. O sigui, són versions de les cançons que la gent no ha sentit, i el resultat està sent molt bo, si no haguéssim fet el disc. Amb el jazz, sembla fins i tot que era un estil que estava en vies d'extinció. Vosaltres creieu que esteu donant vida o esteu potenciant la seva continuïtat i permanència a Tarragona? És que nosaltres el que fem és un jazz popular. O sigui, intentem apropar la música que fem, que és jazz, és bossa nova, és swing, és latin, a tots els públics. O sigui, no pel fet de ser jazz és per un públic concret, sinó és jazz pel poble, perquè tothom disfruti, i gent que no li agradi el jazz digui, ostres, pues, no és jazz i ens agrada el que fins feu. I tot a la gent jove? Sí, molta gent jove ens està... Clar, molta gent es desconnecta perquè fem jazz, però un cop venen als concerts i escolten el que fem, diuen, ostres, és jazz i ens agrada el que esteu tocant. Per això m'agradaria que la gent no... Vam ficar Stromboli, jazz band, una etiqueta perquè la gent sapigués més o menys el que fèiem. Però és el que et comentava, de la primera actuació, de les primeres, ara el repertori que fem és molt més global. Ja et dic, podem passar de Dixieland fins a fer una banda sonora d'una pel·lícula. El fet aquest del 21% de la cultura, això de l'IVA, l'impost, sí. L'impost revolucionari gairebé, sí, per la cultura, a vosaltres també us afecta, òbviament. Sí. Què n'opines d'aquesta mesura política? Penso que la cultura hauria d'estar a l'abast de tothom, i sí, el fet de dificultar l'accés a la cultura fa que la gent cada cop sigui més ignorant i més inculta. Per tant, no sé qui surt beneficiat, bueno, sí que sé qui surt beneficiat, però el poble segur que no. Ha estat difícil editar i treure a la llum aquest CD? Partint de la il·lusió que teníem tots, no. La part més difícil ha sigut la part econòmica, perquè ho hem tingut que gestionar tots nosaltres, però bueno, hem après molt, no hem d'estar lligats a ningú amb aquest CD, el podem distribuir com vulguem, i l'hem fet com hem volgut. Aleshores, no tens cap lligat ni de cap discogràfica, ni de cap col·laboració, ni cap institució. Res, ho hem fet tot nosaltres, i en aquest primer CD ha sigut així. En el següent, ja veurem. Depèn de la difusió, depèn de com vagi, però de moment està anant molt bé, la resposta està sent molt bona, i esperem, doncs, que... Per quan el següent? Ui, de moment aquest encara ha de créixer, i avui a l'hora de presentar-lo veurem què tal funciona. De moment la gent li està agradant. Però tindrà germanet aviat? Aviat no. No, de moment estem disfrutant de tot el procés, estem de celebració del primer aniversari, d'aquests 50 concerts i del disc. De moment anem a celebrar això i anem a disfrutar del moment. Més endavant ja veurem què fem. Vosaltres us adapteu tant als teatres com fins i tot al carrer. Sí. Això és una manera també de fer arribar la vostra música, el vostre estil, a molta més gent? A l'hora de crear el grup vam buscar que fos un grup versàtil. Vale? O sigui, que poguéssim anar des d'un bar petit fins al carrer, fins a una festa privada, fins a un gran teatre. O sigui, intentem arribar a tots els públics. El fet de ser versàtils implica això, no? Són versàtils, flexibles, i ja et dic, el poder anar a 4, com anar a 5, com anar a 6, com anar a 2, això fa que puguis arribar a molta més gent. És el que et comentava, no? Ja sigui a nivell d'espai com a nivell de pressupost. Raül, normalment sempre es fa, gairebé és com fer-ho. A qui dediques aquest CD? Aquest CD el dediquem a les persones que ens han donat suport i que han gaudit amb nosaltres i que estan al nostre costat ajudant-nos i col·laborant des d'un començament, i els que s'han anat afegint durant tot aquest temps. I a part també el que ens seguiran. I per qui aquest smile? Aquest smile per qui? Bueno, crec que és per tot el que intentem transmetre al públic. O sigui, smile es diu així perquè intentem transmetre un somriure al nostre públic. I per el que ens comenta la gent, ho aconseguim. O sigui, ei, doncs ens hem passat molt bé, hem desconnectat dels nostres problemes, hem gaudit, gràcies per la música que feu, per l'espectacle, i realment feu honor a el que dieu, no? Que sortim d'aquí amb un somriure.
el 2013, que es, continua sent un any de crisi, sembla que per vosaltres, pel Stromboli, és un moment d'oportunitats. Un fill, se ve, 50 concerts i actuar en gran, entrar en escena, en gran a la cultura i a la cançó tarragonina. Et pregunto, què esperes realment a partir d'ara, què ve? Nosaltres veiem tot des de l'inici fins ara, tal com era el 2012, que era un any dolent, per segons molt. Nosaltres hem sigut, crec que el fet està en reinventar-se. Segons l'edat que tens, no t'inventes, et reinventes. I clar, amb tota l'experiència que hem tingut, crec que hem fet un producte que ha funcionat molt bé. Hem començat el 2013 molt bé, i ja només que estem igual que com era el 2012, és que ja hem començat millor que el 2012. Aleshores, estem visualitzant que les coses aniran bé, que és el mateix que va passar el 2012, no? Aquest 2013 crec que encara serà millor. Què passarà, què no passarà? No ho sé, però segur que coses bones, perquè és el que ens està passant i estem projectant que tot el que vingui sigui bo. Molt bé, i així acabem aquesta conversa amb el portaveu del Stromboli. Heu vist que el 13 per ells no té res de superstició, al contrari, oportunitat, segurament. El que desitgem nosaltres, molta sort.